vosaltres que em pareixen tots els respectes, no crec que heu de fer girar per donar-vos aquí per presentar-vos sense gent. Des de Ràdio Lleida, el Jovent Organitzat, volem exposar manifest la nostra preocupació per la privatització dels serveis públics, especialment en relació a la privatització del servei del transport. Concretament, ho traslladarem en base a 3 punts. Primer de tot, com a joves, som un dels col·lectius més propers a l'ús del transport públic de la ciutat. Si doncs el fet d'obtenir un transport públic de qualitat i adequat a les nostres necessitats es veu un aspecte totalment necessari en el nostre dia a dia, ja sigui perquè no disposem de transport privat per manca de carnet o de vehicle o perquè dins de la bombolla de precarietat en què ens movem és totalment insostenible mantenir un vehicle privat. Per aquests motius, el fet que es privatitzi el transport públic suposa que es derreguli un preu públic precisament que s'hauria de pagar per aquest servei. Per conseqüència, no podem tampoc quedar-nos de braços creuats mentre veiem que el govern autoanomenat d'esquerres, en lloc d'apostar per la gratuïtat i facilitat del cost d'una necessitat pública com és el transport urbà, relega aquesta necessitat a mans privades. I a aquesta relació sumar-li també les problemàtiques que suposen per les treballadores que s'emprenen dins el servei. En segon lloc, els preus dels tarifes de transport urbà són totalment inadmissibles i els joves no ens podem permetre pagar fins a €1,20 per un bitllet senzill, que és un preu equivalent a l'euro-i-mig que es paga a ciutats com Palma o València i molt lluny dels 70 cèntims que es paguen en ciutats espanyoles de dimensió similar a Lleida. Des del 2011 els tarifes de transport urbà han sofert una heladíssima pujada, aguantant fins més d'un 10%, i tal com ja dèiem contínuament al primer punt, entenem que el transport públic és una necessitat bàsica pels joves, col·lectiu que fa més ús d'aquest servei i en cap cas es pot permetre que se n'augmenti any rere any el seu cost sense preveure cap mena d'oposició al respecte. En tercer lloc, veiem totalment necessària la creació d'un títol de transport jove totalment gratuït i que s'adeqüi a les necessitats dels joves. Cal recordar que ara només existeix la T-Universitat i són molts joves que es troben fora de la universitat i en condicions fins i tot molt més empobrides econòmicament que els propis usuaris de la T-Universitat. Cal doncs la creació d'un títol jove que permeti l'ús gratuït del transport públic alhora que millorar-ne degudament la seva qualitat, reforçant, si cal, les línies d'autobusos a universitats, a barris perifèrics i les línies nocturnes que són totalment inexistents i que suposen que els joves a quarts de 9 del vespre es vegin impossibilitats a molts per Lleida de no acabar la gestió d'aquest transport. El transport públic no és ni un luxe ni un privilegi, és l'únic mitjà de mobilitat del que gaudeixen la majoria dels joves de la nostra ciutat i és un dret que permet als ciutadans moure's per teixit urbà. El que no es pot permetre, i per això és que som aquí avui, és que un partit anomenat socialista es desentengui de la gestió d'una necessitat pública relegant-la a mans privades mentre els joves veiem cada dia com l'atur, la precarietat i la pobresa protagonitzen les nostres vides. Des de Ràdio Lleida entenem que el transport públic és una eina al servei de les classes populars, ajudat dels interessos privats i que ha afavorit la cohesió territorial i social entre els diferents indrets del nostre país. I apostem també per un model de transport públic respectuós amb el medi ambient i accessible per tot el jovent. I bàsicament és per això que un cop més Jovent Organitzat no venim aquí a preguntar, sinó venim a exigir un veritable transport públic de qualitat i gratuït. Gràcies.